El govern balear ha fet comptes i espera reduir amb noves mesures el 5% de la despesa a les empreses públiques. Això suposaria 120 milions d'euros d'estalvi. A més, en nous imposts per l'any que ve s'esperen recaptar 30 milions. Francesc Antic s'ha reunit avui amb els agents socials de les Illes per explicar-los el pla. Abans d'explicar-lo al Parlament, dimarts vinent, Francesc Antic ha deixat en mans dels agents socials de les Illes les primeres impressions sobre les noves mesures. En acabar la reunió, la patronal ha valorat la reducció que s'ha fet fins ara i la que suposarà els retalls de l'empresa pública. La xifra que m'acaba de dir és que no ha reduït en el pressupost ja inicialment i aquest afegit en el pressupost, la reducció en respecte a l'any 2009 són 340 milions d'euros. Evitar es toda la duplicidad, y repito, de la cantidad de empresas que ha habido coaligadas al gobierno actual. Y digo actual porque es el que está gobernando, pero también esto viene de la parte de los que anteriormente gobernaron. Els representants dels sindicats han mostrat més preocupació per l'opció del govern davant la pujada d'imposts. Una racionalització que vagi més de cap a una professionalització del sector públic i menys politització del sector públic, és a dir, menys treballadors públics a dit, que canvien cada 4 anys depenent del partit polític que governi, i més professionals del sector públic. En Espanya solo se habla del recorte, por el recorte, sin ninguna posibilidad a nivel de España de una reforma fiscal en las cuales la suficiencia, la equidad y la progresividad sea un efecto. Y como es lógico, las 4 medidas fiscales que nos han puesto encima de la mesa consideramos que son medidas mucho más cara a la galería. El president del govern també estudia una reforma fiscal que afectarà les rendes més altes.